Bueno, aquesta segona edició del Dia de Memòria estem molt contents perquè ens pensàvem que aquest segon any creixeria, però no ens pensàvem que creixés tant. Llavors estem rebent moltíssimes adhesions, estem fent molts actes complementaris, s'hi han afegit molta gent, l'any passat ens vam proposar fer 4 comarques, però se n'hi van afegir i vam tenir uns quants campanars d'altres comarques, però aquest any hi toquen campanars de 30 i pico de comarques. Que sigui la segona edició vol dir que la cosa ja va agafant cos, per tant, aquell objectiu primer de simplement posar-ho en marxa, veure què passava, veiem que va agafant forma, va agafant cos, va agafant importància. Més aquest any el fet que s'hagin ajuntat dos poetes, dues commemoracions de dos poetes nacionals, com l'Espriu i el Verdaguer, encara li dona una solemnitat més especial, i també la participació de les corals. Com a anècdota, m'agradaria destacar que hi ha hagut una representació de gent basca, concretament una expedició de turisme cultural que venia aquí a la ciutat de Vic avui, i quan s'ha entrat que hi havia aquest acte s'han apropat tots aquí. El Col·legi d'Enginyers de Guipúscoa ha tingut una representació formal aquí en aquests actes. Durant el dia estan circulant per la ciutat. Hemos visto joyas de la arquitectura románica, sobre todo catalana, y hoy hemos caído en Vic porque en el recorrido nos venía estupendamente y queríamos ver, puesto que estábamos muy unidos a través de Sert, San Sebastián y Vic, queríamos ver las pinturas de Sert de la Catedral de Vic. Nada más salir hemos visitado la cripta, nos han cerrado la iglesia justo a las 7 de la tarde y al salir nos encontramos con el coro ese, coro de hombres, que también en Guipúzcoa se dan mucho los coros de hombres solo, los coros masculinos, no los coros mixtos, pues también nos hemos encontrado con esto, y en este espectáculo sencillo pero entrañable nos hemos quedado muy a gusto. La pena es que no hayamos podido acompañaros cantando con ellos esas canciones, y luego este señor del ayuntamiento nos ha explicado el qué es este acto tan entrañable de hoy, que nace una Cataluña, nace de la relación Vic-Ripoll, y veníamos para aquí en el autobús y hemos comentado un poco la historia de Cataluña. Hemos llegado hasta la guerra de sucesión y a la Diada, ahí estábamos hablando de todo eso, cuando nos encontramos con este acto en el centenario y 11 de Mossèn Verdaguer. La participació de la gent entenem que és la que toca en aquests moments, tenint en compte que cada vegada és més repartit tant per la ciutat com per altres pobles de la comarca. És qüestió, any a any, anar sumant, anar veient la importància que aquestes campanes que sonen en aquests moments siguin campanes que ens sonin dins el cor durant l'any. Creiem que això quedarà ja per un dia important per Catalunya, i que si va afegint i la gent cada any anem fent el que anem fent, quedarà per un gran dia de Catalunya i que podrem celebrar i que serà nostre.